Del 24 al 26 de juliol, Sant Jaume obre les portes a tot el poble per celebrar les festes en honor al seu patró. Durant els dies que duren les festes es fan activitats per a tots els públics i per tots els gustos. Però no hi pot faltar el tradicional pregó, que aquest any ha estat llegit per Enric Vila, membre destacat del Sant Jaume. Per mi és important, porto aquí a la Societat Cultural Sant Jaume des que era petit, des que tenia uns anys, en tinc 64, imagina't si faig, però bé, home, per mi una mica és poder explicar el que en tots aquests anys, el que jo he viscut i el que s'ha fet a través de la Societat Cultural Sant Jaume i també de les seccions que són l'òrgan que dona vida a l'associació. En el pregó va tocar el grup musical del poble Neos, un trio format per flauta, violí i teclat que va captivar el públic amb els seus sons folclòrics. El pregó va servir d'excusa per fer un homenatge a Carme Bosch, mare del poeta i escriptor Valerià Pujol i membre del Sant Jaume. I llavors, doncs, enguany li toca a la Carme Bosch perquè sí, perquè no només és la mare d'un poeta i molt important, sinó que a més ella és una persona molt important, molt vinculada a la cultura Premià de Dalt en general, una sòcia de Sant Jaume que ha assistit a tots els actes, ha col·laborat amb les seccions i creiem que s'ho mereix i ens ve molt de gust fer aquest petit homenatge. S'han fet activitats diverses com el trivial amb les seccions, la festa de l'espuma o el tradicional ball, a més d'una aposta atrevida amb el cabaret combinat de circ. És la primera vegada que vens a veure un espectacle de circ? No. Ja has anat altres vegades al circ? Sí. I quins has vist? Bueno, uns que es pugen per allà i es tiren. Doncs algú d'equilibristes, no? Hi ha algun pallasso també he vist per aquí i poca cosa més. Seguim a Sant Jaume a les xarxes i havíem vist que hi havia aquesta informació en aquest acte. El diumenge es celebra la tradicional trobada de puntaires i a la nit la cloenda de les festes. Tot plegat per compartir amb el poble moments de lleure i premiar la feina que fan les seccions, la Junta i tots aquells que conformen l'entitat durant tot l'any.